les portes de pinc tan ample, fins que un dia te n'anares i el deixares malferit. Si bé saps lo que has patit, digue'm per què no el matares. Que llarg que se fas camí, quan tot sol fas el viatge i no hi ha ni ocells que canten, però es fa curt i agraït, trobant 5 clavells florits i unes passes que acompanyen. I si un dia vols venir, trobaràs la porta oberta, com si fos dia de festa. Al final, això no simbolitza més que una cosa, que un període de germanor, un dia en el qual ens tornem a veure tots, ho compartim i deixem enrere aquesta corema i deixem enrere aquesta etapa que hem passat en família. Enguany, per desgràcia, no ho podrem compartir degut a les circumstàncies en les quals ens trobam, però sí que podem compartir l'essència del que vol dir això. L'essència és que tots estan junts d'una manera o l'altra perquè tots ens recordem d'uns i dels altres, del nostre veïnat, dels nostres amics, dels nostres familiars. Per tant, sí que podem compartir aquest espai que és realment el que simbolitza l'Àngel. Aquest espai d'estar, de fer poble, de fer el que som. I estic segur que l'any que ve ho podrem fer. I estic segur que l'any que ve aquesta etapa haurà passat i tot aquest període que hem viscut fins ara ens haurà servit per aprendre moltíssimes coses a tots. Visca Binissalem! I en el racó del jardí t'espera aquell llaç amic que se'n